Hola, què tal? Com han anat les vacances? Bé o ja ni te'n recordes perquè eres molt petit? Avui no portem un vi per superar la síndrome postvacacional. Avui, un vi per anar a sopar amb els amics que us volen explicar totes les vacances sense que els ho hagueu demanat. Raïmat Abadia, un vi que s'elabora igual des del 1978. Un vi de Polaroid per portar a un sopar amb instagramers. A l'estiu, quan algú ha passat més enllà de les cases d'Alcanar i no és per veure la família, sempre té moltes ganes d'explicar-vos totes les seves vacances. Però per què no ho pengen a Facebook? Per què no ho posen a Instagram? Amb la millor companyia! Quan us convidin a sopar necessiteu un vi de llegenda. Aquest té una bona història. S'elabora exactament igual des de fa 40 anys. 40, Hi ha 3 coses que l'han convertit en un vi universal. La primera és que està elaborat amb varietats ben adaptades a Lleida. Hiverns molt freds, estius tòrrids, com són el Cabernet Sauvignon i l'Ull de Llebre. En segon lloc, és un vi molt fàcil de trobar, d'aquí a Escandinàvia. I en tercer lloc, és un vi per tots els públics. Si pots entendre una càpsula de cafè, pots entendre un raïmat. Aquí veieu les intensitats marcades de l'1 al 10. A més, l'acompanyen d'icones per saber quin cos té, com serà en boca i fins i tot amb què es pot combinar. Què? El tastem? Fixeu-vos que és un color com de cul de cirera i us explicaré un truc. Com saber que un vi és jove? Fixeu-vos que té una cintura lleugerament blavosa. És propi dels joves. Si fos un vi més antic, potser tindria una cintura més tirant a marró. Si sou d'olorà, us aboca a fruites vermelles i a espècies. A la boca notareu que és un vi golós i suau, que té memòria de terra fresca i que em recorda lleugerament a un pebrot escalivat. És un vi que ha donat la volta al món. Combina amb menjars d'arreu del planeta. Una ampolla us pot alegrar unes 6.000 fotos. Ara bé, amb els vídeos jo ja no sé. Ai, els vídeos. Si t'agrada, digue'ns-ho. Si vols, et pots subscriure al nostre canal i tots els comentaris són benvinguts. Raïmat Abadia, un vi vintage de quan portàvem les fotos a revelar. I recorda, no diguis mai jo no hi entenc de vi. O t'agrada o no t'agrada. Salut!